Per jo un museu hauria de ser un viatge evolutiu de, dels principis de la navegació fins als nostres temps, i posant antecedents com vivien antigament els marinos, des que van començar a navegar fins actualment. Això és més o menys la meva idea. Jo crec que imaginar com ha de ser un museu o com pot ser un museu marítim de Mallorca és una gran oportunitat per a tots i per a totes, per entendre quin paper tenim Mallorca, la nostra illa, respecte a la mar, com ens hi comunicam, com ens hi relacionam. Un espai com un Museu Marítim de Mallorca és un espai educatiu, un espai interactiu, un espai intergeneracional, allà on tots i totes aprenguem de moltes maneres què ens aporta la mar. Què li podem donar, com ens hi relacionem nosaltres a la mà. Les diferents disciplines han de poder parlar, han de poder dialogar i han de poder imaginar-nos quina relació volem tenir amb una mà que sense ella en realitat no explicaríem què som nosaltres.